això no volia acabar sense que ens expliquessis aquesta anècdota que et lliga amb Figueres. Sí. Perquè el teu pare era del Pallars, D'una altra comarca que no és aquesta. El meu pare era del Pallars Sobirà, del Pirineu lleidatà, però el meu pare de jove va venir a Barcelona, va fer la guerra, el meu pare va ser de la Quinta del Biberón, va patir els 3 anys de soldat i 3 anys de guerra, 6 anys d'allò. 6 anys de misèria. Va sobreviure a aquesta tragèdia i bé, es va establir com a sastre, va aprendre l'ofici de sastreria i després es va dedicar a la pell, quan la pell, l'ante, napa, la pell, els abrics de pell, les jaquetes, això va entrar a Espanya i es va dedicar a això. Però la connexió amb Figueres, que deia la Txell, és perquè el meu pare es va associar amb un amic que va ser el meu padrí de bateig, i aquest amic, amb el meu pare van fer una empresa junts, l'amic era més de relacions públiques, el meu pare era l'artesà, el que feia la confecció de les prendes de pell, i l'altre, el Joan Poch, pare d'un productor de cine i televisió, del Paco Poch, va ser el meu padrí, i aquest home tenia molts contactes, i un d'aquests contactes va ser que vingués a fer-se un trajo fet pel meu pare, ni més ni menys que el fill pròdig de Figueres, Salvador Dalí. I el meu pare li va fer un trajo daurat, de pell i amb bordats daurats, un trajo que el Dalí va portar a Nova York i tal. I això està enregistrat en una foto que li van fer, probablement el Joan Poch hauria fet la foto mentre el meu pare li estava prenent les mides en el Salvador Dalí. Aquesta foto està ampliada, la té el meu germà amb una emmarcada i firmada pel Dalí. Però a més, és això, que la foto ja... És que la foto té història perquè el meu pare va morir i quan poc després de morir la meva mare va agafar la foto, se'n va anar a Cadaqués, se'n va anar a Port Lligat i va intentar veure si tenia sort i poder que el Salvador Dalí li firmés aquesta foto, com un autògraf, però amb una foto, no? I va anar a picar a la porta. I va picar a la porta de casa del Dalí, a la porta exterior del jardí, va sortir l'Enric Sabater, que era en aquell moment el seu ajudant. La meva mare li va explicar que era la vídua d'aquest senyor, aquest sastre que li va fer un trajo al mestre Dalí i que havia mort feia poc i que si pogués firmar i tal. I el Sabater li va dir que aquell dia el Salvador Dalí estava de bon humor, i és molt. Home, doncs va trobar un bon dia. Sí, i va dir, esperis aquí, que ho intentarem, que avui el mestre està de bon humor. I el Sabater se'n va anar, va deixar la meva mare, que estava amb unes amigues que havien anat a Cadaqués. Us les imagineu, les amigues? Sí, allà fora esperant, i al cap d'una estona surt l'Enric Sabater i diu, ha estat de sort, senyora, miri, avui li ensenyant la foto, el mestre Dalí se'n recordava d'aquest trajo que li va fer el sastre, el seu marit, se'n recordava del dia que li van fer les mides, i com que li ha explicat que aquest senyor havia mort, i el Dalí, el tema de la mort l'afecta molt, sempre li ha afectat, doncs li ha fet això. I el Dalí va dibuixar sobre la foto un estel, una estrella com d'Orient, dels Reis, i va posar afectuosament Dalí. O sigui que és una foto amb un dibuix i la firma i la signatura del Dalí, i la meva mare se'n va anar amb el trumfo. Més contenta amb les amigues. I aquesta foto és una de les coses que tenim la nostra família emmarcada. Fixa't tu.